Hola, nois i noies de sisè del Guinovar. Ja fa 2 anys que no estic amb vosaltres a l'escola, però no us penseu que per això m'he oblidat de que ha arribat aquest final de curs. I això significa que vosaltres voleu i navegareu cap a altres mars. I jo en aquest moment us vull desitjar molta sort i que comenceu una altra etapa, també plena d'expectatives, nous reptes i noves il·lusions. I us ho volia desitjar, no podia no estar amb vosaltres. Per tant, us desitjo tot el que us he dit i us regalo al meu cor. Que vagi bé aquesta nova etapa. Per aquests nens i nenes que acaben l'escola a sisè, molts records. Vosaltres marxeu, jo ja he marxat, però nosaltres sempre portem el Guinovar al nostre cor. Un petó molt gran. Adeu. Hola, preciosos i precioses del sisè. M'agradaria molt haver estat amb vosaltres aquesta tarda, però per motius logístics no he pogut estar. Espero que acabeu molt bé el curs i estic convençuda que la nova experiència a l'institut serà genial. Un petonet molt gran, us estima molt la vostra profe d'infantil. Us desitjo que la nova etapa que esteu a punt de començar us ompli de grans experiències i que la gaudiu molt. I també us volia donar les gràcies per les experiències que em vau aportar durant el curs de P5 i una forta abraçada a molts petons. No puc venir aquesta tarda a dir-vos adeu, però us desitjo el millor a l'institut, que us ho passeu molt bé, que aprengueu molt i que trobeu el que de veritat us agrada. Un petó molt gran i sempre estareu al nostre cor. Hola, què tal? Com esteu? Espero que molt bé. Oh, quina sorpresa, l'Enric! Estic molt content de poder parlar un altre cop amb vosaltres, encara que sigui d'aquesta manera. Jo espero que hàgiu tingut un molt bon curs, que hàgiu aprofitat molt aquest any una miqueta estrany, però sobretot que hàgiu aprofitat el temps que heu estat a l'escola, ja sigui amb mi o amb els altres mestres. Vull que tingueu present que me'n recordo molt de vosaltres, de tots vosaltres. De fet, cada matí esmorzo amb la tassa que em vau regalar amb tots els noms. I us vull donar gràcies per tot el que vaig aprendre amb vosaltres. Em vau ensenyar moltes coses que abans no sabia. He après a donar classe, si no una miqueta millor, sí que m'he fet una miqueta més expert. I res, que vull que sapigueu que us porto molt present, que us desitjo molta sort, que aneu pas a pas, que sigueu feliços, tot això que us diuen, però que a mesura que us feu més grans, que aneu adquirint més maduresa i més perspectiva de la vida, segur que ho teniu en compte i que valoreu totes les paraules que els mestres, els pares, els amics més grans, doncs us adrecem a vosaltres i els consells. Una abraçada ben forta, molts petons, que tingueu això, molta sort, que sigueu sent molt bona gent, perquè he disfrutat tant amb vosaltres perquè sou molt bona gent, i endavant, una abraçada, que vagi molt bé. Adeu.